Els 5 primers punts de l'ordre del dia i algun més del ple d'avui parlen respecte a l'expulsió de Javier Martín Hermosín, l'exportaveu del Partit Popular, del grup municipal del Partit Popular, i la seva nova situació com a regidor no adscrit. Des de la CUP Poble Actiu volem fer un parell de consideracions, comentaris sobre tot aquest cas. En primer lloc, dir que la ciutadania de l'Hospitalet es mereix saber què ha passat i també quines conseqüències tindrà aquesta nova composició dins del ple municipal. No tan sols pels votants del PP, aquestes qüestions afecten de forma indirecta a tota la ciutat, donat que aquest moviment pot tenir conseqüències en la correlació, de nou, de forces municipals d'aquelles que van sortir a les urnes al maig de 2015. Per altra banda, ens agradaria remarcar el factor de gènere del cas i com s'ha aprofitat la maternitat d'una representant política amb finalitats i interessos partidistes i saber si el PSC aprofitarà per tornar a pescar un nou vot aprofitant la mala maror dins d'un altre grup municipal i l'expulsió d'un dels seus membres, ara mateix, que porten avui al ple. Tal com es va fer a principis de la legislatura, de la present legislatura, pactant un acord de govern amb 2 regidors, regidor i regidora, expulsats del seu partit polític, l'extint Guanyem l'Hospitalet. Per aquest motiu preguntarem directament a l'actual equip de govern si té intenció, de nou, de convertir el nou regidor no adscrit també en regidor potser adjunt d'alguna nova regidoria adjunta del govern. L'apropament que estem observant per part d'aquest nou regidor no adscrit, Martín Hermosín, el qual es va abstenir ja a l'aprovació dels pressupostos, l'aprovació inicial dels pressupostos 2018, facilitant la feina inicialment ja al PSC. Saber si cristal·litzarà en una nova jugada política que materialitzaria definitivament un govern PP-PSC a la nostra ciutat, demostrant que entre unes sigles i unes altres potser no són tantes les diferències polítiques que ens volen fer creure. Tornant, és una pregunta un pèl llarga, però és una pregunta. Tornant a l'expulsió de l'exregidor del Partit Popular al grup municipal de l'Hospitalet, volem puntualitzar que des d'aquest grup municipal no tenim cap intenció de preocupar-nos del que passa dins del propi grup municipal. De fet, amb la seva actitud autoritària i reaccionària impulsada tant des del PP de Madrid com des del PP de Catalunya, ens produeix certa satisfacció veure que també aquí a l'Hospitalet s'està produint una veritable autodestrucció del propi Partit Popular, o almenys del seu grup municipal. Tenim la impressió d'estar presenciant un suïcidi polític en diferido, com diria la ministra de Defensa i secretària general del Partit Popular, María Dolores de Cospedal. Tanmateix, com no sabem si la resta de grups municipals ni el propi Partit Popular entrarà a explicar què és el que ha passat i com el ple és una de les poques finestres des d'on donar compte a la ciutadania del que passa a la institució, volem recordar l'històric d'aquest tema, intentarem ser ràpids, que es pot trobar a diferents publicacions de premsa, no traurem res que no hagi sortit a premsa, per exemple, i també els expedients de la Comissió de Presidència que tractem avui al ple. Fent un repàs ràpid, volem recordar que la Sònia Esplugues, cap de llista del Partit Popular, a les eleccions municipals al maig del 2015, abans de rebre la baixa per maternitat el 2 de maig del 2016, els regidors Pedro Alonso i Javier Martín Hermosín presentaven un escrit a l'Ajuntament sol·licitant el canvi com a portaveu del grup municipal. Són només els integrants del grup municipal els únics que poden decidir qui és el seu portaveu i representant també a les comissions informatives i d'altres. Escrit que es va acabar retirant. El 16 de maig, el mateix mes del 2016, Sònia Esplugues va donar llum. El 23 de maig del 2016 es va tornar a demanar el canvi de portaveu i ara sí es va fer des de la secretaria d'aquest Ajuntament. Com al finalitzar la seva baixa per maternitat no hi va haver cap intenció per part del grup municipal del Partit Popular de retornar el càrrec de portaveu del grup a Sònia Esplugues, el 17 de juliol del 2017 el Partit Popular de l'Hospitalet en la seva junta local decidia per unanimitat el nomenament d'ella mateixa, de Sònia Esplugues, com a portaveu del grup municipal, política i simbòlicament perquè realment només ho poden fer els integrants del propi grup, posant com a termini màxim per al compliment d'aquesta decisió l'1 d'agost de 2017.
El 2 d'octubre del 2017, el Comitè Nacional de Drets i Garanties del PP català obria un expedient sancionador a Javier Martín Hermosín per desobeir la decisió de la Junta Local del PP de l'Hospitalet. Just després, Martín Hermosín declarava que no estava assabentat d'aquesta demanda de la pròpia Junta Local del seu propi partit. El 15 de gener d'aquest any, el Comitè de Garanties feia arribar a l'Ajuntament la seva decisió d'expulsar Hermosín del PP i demanava anomenar Sònia Esplugues com a nova portaveu del grup municipal del PP a l'Hospitalet. L'Ajuntament rebia aquesta comunicació i deixava sense efectes la remuneració com a portaveu amb dedicació exclusiva de Martín Hermosín i aquest passa a ser avui regidor no adscrit d'aquest ple. L'Ajuntament contesta al PP de Catalunya i els explica que no poden fer ells el nomenament de Sònia Esplugues com a portaveu del grup municipal i que cal que siguin els regidors del propi grup qui ho facin, qui escullin el nou portaveu. Tant Sònia Esplugues com Pedro Alonso presenten les seves candidatures de forma individual per a ser ell i ella, cadascú la seva, el nou portaveu o nova portaveu del grup municipal. L'Ajuntament declina anomenar cap dels dos com a nou portaveu del grup, donat que només compten amb el seu propi vot dins del grup municipal actual. Això serien més o menys els fets de l'últim any i mig. De tot això que hem relatat, el més important per a nosaltres és denunciar una pràctica que malauradament es repeteix en masses ocasions a tots els àmbits de la vida i a tots els estaments socials, amb les mateixes conseqüències per a les dones, i és que, a més, serà també un dels temes que de ben segur centrarà gran part del debat del ple d'avui, amb les mocions relatives a la vaga general feminista del 8 de març. Un embaràs i una baixa per maternitat són aprofitades per homes per impedir el desenvolupament professional de dones a una mateixa organització, una organització compartida. És a dir, el més greu per a nosaltres és que tots els regidors i regidores, com a representants públics, hauríem de ser tremendament escrupoloses amb el respecte al dret a la maternitat i als drets sexuals i reproductius de les dones, de totes les dones. Cal desterrar i per sempre aquest tipus d'assetjament laboral per qüestió de gènere o maternitat i que es produeix de forma més o menys visible, fins i tot per a nosaltres quan passa al Partit Popular, tot i ser un rival polític. La denúncia de discriminació per raó de gènere està per sobre de tot. Com dèiem, malauradament, aquest exemple dins del Partit Popular és extrapolable a molts altres llocs de feina, perquè precisament es tracta d'un dels problemes estructurals de la societat patriarcal en la qual vivim i perquè passa a tot arreu. L'Assemblea del nostre grup municipal va decidir explicar-ho públicament en el ple d'avui. Per finalitzar, volem tornar a preguntar al PSC si té previst incorporar un nou regidor no adscrit al seu actual govern o utilitzar-lo com a vot necessari per a la majoria absoluta a canvi d'algun tipus de premi, com ens té acostumats en la present legislatura, i a la responsable política de polítiques de dona a l'Hospitalet, la senyora Sariñena, com a regidora d'Igualtat, què n'opina del fet que fins i tot abans de rebre la baixa per maternitat els dos membres del grup municipal del Partit Popular moguessin fitxa per tal de poder fer fora, com a portaveu, a la regidora Sònia Esplugues. Veu vostè discriminació per raó de gènere en aquest cas? Què opina de les barreres, de totes les barreres que ha tingut per reincorporar-se al seu lloc de feina polític com a portaveu del propi grup municipal un cop finalitzada la seva baixa per maternitat? I